Ara anem a llegir el manifest del 8 de març de 2017. Dones lliures i arreu d'un món sense fronteres. El 8 de març és el Dia Internacional de les Dones i des de fa més d'un segle les dones de tot el món eixim al carrer per exigir els nostres drets. A pesar dels temps transcorreguts, estem molt lluny d'aconseguir-los. A més, en alguns països les dones no poden exercir els drets més fonamentals i bàsics, encara que els drets de les dones són part inalienable, integrant i indivisible dels drets humans universals. La plena participació de les dones en condicions d'igualtat en la vida econòmica, laboral, cultural, social, política i civil, així com l'erradicació de totes les formes de discriminació i violències envers les dones, ha sigut i segueix sent objectiu prioritari de la lluita feminista. La lluita feminista a dia d'avui constitueix el bastió més important per a frenar el feixisme rapant que s'ha instal·lat a l'imperi amb Trump al capdavant i amb els seus epígons locals a l'assalt del poder a la Unió Europea. Hem de redoblar els nostres esforços per frenar la barbàrie del capitalisme de rapinya que amb les seues mentides i propaganda ha aconseguit alienar les consciències de les classes populars, creant l'imaginari que la migració és el principal enemic. Les mobilitzacions de les dones als Estats Units són una finestra a l'esperança, com ho som totes les que avui estem ací i arreu del món sencer, commemorant aquest dia. No passaran! Avui volem recordar especialment a les dones migrants, amb el nostre lema Dones lliures i arreu d'un món sense fronteres. I ho fem perquè les dones migrants són dones oblidades i invisibilitzades, que primer pateixen la discriminació en els seus països d'origen, on se'ls dificulta l'accés als drets socials i a les posicions de poder. Després, en el trajecte migratori, pateixen multitud d'abusos sexuals i agressions físiques en tots els països pels quals passen, en ser utilitzades com a moneda de canvi. Finalment, en el país d'acolliment, són víctimes del racisme i la discriminació dels centres d'internament, de l'explotació laboral, de l'explotació sexual i de les exclusions. La comunitat internacional, i entre ella l'estat espanyol, ha de ser garant de la defensa dels drets de les dones, que tenint un temor de ser perseguides per motius de raça, religió, nacionalitat, opinió política, gènere, orientació sexual, identitat de gènere o pertinença a un determinat grup social, es veuen obligades a fugir del país en el qual resideixen en la recerca de la protecció internacional. Parlem de dones que fugen dels seus països perquè són víctimes de violència de gènere, de mutilacions genitals, de persecucions per la seva orientació sexual, de la guerra o de la pobresa. Totes elles cerquen protecció, però es troben amb que els tanquen les portes. I és que Espanya continua estant a la cua del conjunt de la Unió Europea en nombre de proteccions internacionals. A això cal afegir les retallades en polítiques socials que dificulten enormement la integració social de la població migrant, condenant-la a la pobresa i a l'exclusió. Alcem la nostra veu per a recordar-li a cada policia, agent migratori, militar, personal d'aduana, personal d'hospitals i centres educatius, que estan obligats i obligades a actuar conforme als principis d'universalitat que caracteritzen els drets humans sense importar la nacionalitat de les persones, demanant que respeten i protegisquen els drets, tant ací com fora de les nostres fronteres, de les dones refugiades, desplaçades internes, sol·licitants d'asil, apàtrides, resentades i retornades. El treball domèstic i la tracta de dones són dues realitats que afecten durament a les migrants al País Valencià i a la resta de l'Estat. Els domicilis són àmbits privats que dificulten visibilitzar totes les situacions d'abusos que en ells es donen. D'altra banda, la tracta amb finalitats d'explotació sexual és una forma d'esclavitud que recorre els carrers, polígons, pisos
centres clandestins i clubs del nostre país. Si bé la tracta d'éssers humans engloba diferents formes d'explotació, en l'explotació sexual el 95% són dones i xiquetes i el 99% estrangeres. Es tracta de dones pobres i estrangeres que són cosificades en el nostre país i usades una vegada i una altra, despullant-les de qualsevol dret inherent a la persona. Per tot això manifestem la nostra repulsa a la criminalització de les dones que exerceixen la prostitució. Exigim la persecució de les màfies i proxenetes que exploten les dones i xiquetes i la implementació de polítiques públiques actives d'inserció sociolaboral perquè les dones puguen eixir d'aquesta situació. La necessitat que els agents polítics, econòmics i socials no empren missatges de caràcter xenòfob, discriminatori o racista cap a les dones migrants i refugiades que puguen contribuir a la generació de prejudicis i actituds racistes o violentes cap a aquestes dones. La importància d'impulsar campanyes d'informació i sensibilització permanents sobre els estereotips de gènere en el seu encreuament amb les migracions a fi d'afavorir l'apoderament de les dones migrants al mateix temps que es modifica la cultura xenofòbica de la població valenciana i de l'estat espanyol. La urgència d'incrementar el fons per a ajuda humanitària i ajuda al desenvolupament de les dones migrants. L'atenció d'aquestes persones ha de garantir amb fons específics suficients i sostinguts en el temps. La necessitat de documentar els casos de violència de gènere en els quals es veuen afectades les dones migrants, analitzant els obstacles que troben en la protecció dels seus drets. A més, hi ha que promoure xarxes socials que brinden acompanyament a les dones migrants víctimes de violència de gènere al llarg de tot el procés. La nostra demanda reiterada i contundent de tancament dels CIES, centres d'internament de persones estrangeres que són verdaders fosses negres dels drets humans. La defensa per part de les institucions europees i de l'estat espanyol del sentir de la nostra societat i que exigeix el compliment rigorós de la legalitat i el respecte als drets humans de les dones migrants i refugiades. En aquest sentit, demanem que s'agilitzi l'acolliment de persones refugiades. Demanem que s'habiliten vies legals i segures perquè les persones refugiades no hagin d'arriscar la seva vida en perilloses rutes. Ha de garantir-se especialment que les dones no estiguen sotmeses a violència sexual i de gènere i que les persones menors i les persones amb diversitat funcional reben la protecció adequada. Exigim la derogació de la vergonyosa llei de seguretat ciutadana que permet les denominades expulsions en calent, és a dir, la legalització de les expulsions col·lectives i sumàries de persones migrants, entre elles les dones refugiades, impedint l'accés al procediment de protecció internacional, contradient la normativa internacional de drets humans. El camí cap a la igualtat de gènere i justícia social només és possible amb el feminisme. Per això volem ser dones lliures i arreu d'un món sense fronteres. Visca, visca, visca la lluita feminista! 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 Visca, visca, visca la lluita feminista!